Bona tarda. Cada any, quan comença el curs, i jo rep els meus alumnes, noto que em fan aquest escàner, eh, que deia l'Andrea, profe d'arqueologia, vei, i les dic, vinga, els mòbils, guardar-los, grunyón, ja està, ja manca 15 segons. I llavors ja, una vegada ja entrem en aquesta dinàmica, utilitzo un, una forma de guanyar amics. Vinga, fem un examen, tots queden així, però és impossible. Escolta, això no està avisat. Eh? Algú agafa ja el telèfon per avisar al defensor del, de l'alumne. Vinga. I algun algunes es preparen. Eh? Ara es parlarà de l'oficiteatre, es preguntarà coses. I els dic, vinga, comença l'examen. Si volen, tots poden participar. Eh? Les faré un examen a tots, però tranquils. Eh? Sistema Bolònia. Eh? Autoevaluació. La meva pregunta comença dient, escoltin, nois, noies, eh que estem tots en la comunitat europea? Sí, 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 sí. Molt bé. I on tenim a la, eh, al centre de la Comunitat Europea. A Brussel·les, profe. Ah, molt bé, molt bé. I Brussel·les on és? La capital de Bèlgica. Molt bé. Però on és Brussel·les exactament? Moment de pànic. Eh, bueno, no ho sé, on em digui el GPS per arribar. Eh, I segona qüestió. Ja veiem que hi ha Brussel·les. Algú diu, sí, sí, té una gran plaça. Jo vaig estudiar que té un monument a l'Àtom. Però hi ha ja, com una dubte. La segona pregunta és, bé, i països, quants països formen la Comunitat Europea? Jo, quan era jovenet, era a l'Europa de los 9. Ara no, ara som més. 24, 27, 30 potser. Una dubta. Bé, bé, cap problema. A veure. On es reuneix? Aquests països envien uns delegats en un Parlament. Quantes vegades es reuneix aquest Parlament a l'any? Silenci sepulcral. I quants parlamentaris són? Continua el silenci, moment de nervis. Bé, I els grups polítics que tenim a Brussel·les en aquest Parlament? Bé, bueno, eh, ningú sap res. Jo tampoc. Eh, sí que tenim una cosa en comú tots. Sapiguem que a Brussel·les és on envien els nostres polítics quan es jubilen. Eh, és un lloc d'una jubilació daurada. Però també, bromes a part, tots tenim molt clar que Brussel·les és un lloc on es reparteixen grans quantitats de diners, o es repartien grans quantitats de diners. És a dir, que d'alguna forma aquesta idea d'Europa, de comunitat europea, és L'euro és la nostra moneda. És només això? Europa? Una moneda? No. No. Tots sabem que Europa són infraestructures, són ciutats unides per una xarxa de carreteres, per, per conduccions d'aigua, un enorme mercat amb una única moneda, amb una única llei, amb un mateix exèrcit que es defensa les fronteres amb dues llengües, el llatí i el grec. Ai, perdoneu. Ai, ai, ai. ai. Uh, clar, jo us estic descrivint ara l'imperi romà, no la nostra Europa. Un imperi romà que tenia el seu centre aquí, al nostre mar, al Mediterrani. Un imperi romà del qual pertanyien, formaven part, com ciutadans, la gent del Marroc, de Tunísia, la gent de Líbia, la gent d'Egipte, la gent del Líban, la gent de Síria, la gent de Turquia, els grecs, els itàlics, els gals, alguns pobles de la Germània, la gent de Colònia, la gent de Mainz. El resta eren bàrbars, bàrbars del nord. Però, mireu, la vida passa... I resulta que aquests bàrbars del nord són avui la gent més capaç tecnològicament, democràcies consolidades, economies que funcionen molt bé, de forma que en la nostra Europa s'està ja parlant d'una Europa de dues velocitats. La gent del nord, que pot anar més ràpid, i la gent del sud, que no són capaços d'anar al seu ritme. Potser pot és aquesta la raó per la qual els nostres joves, avui, l'única i principal obsessió és córrer, se posen uns xandals, se posen tot tipus d'adminiúculos, eh? evidentment se posen una, uns auriculars per escoltar música o aprendre anglès mentre van corrent, i ala, a córrer. Si són gent de família bona, ho faran dintre d'un barri d'aquests de cases adossades. Tot el nostre país està ple de cases adossades. Doncs bé, amb dues coses, el córrer i les cases adossades aquí, al Mediterrani, és una insensatesa, un despropòsit. Jo diria que una provocació. Per què? Anem a parlar-nos. El Mediterrani, aquí, el Mediterrani, no s'ha corregut mai. Mai. Aquesta és una terra de caminar. Aquí caminem, sempre hem caminat. Bé, eh, bé, bé. No dic que el corre sigui... No, no, el corre va molt bé. Diuen que és cardiosaludable. No ho nego. Eh? És veritat que els fisioterapeutes i els traumatòlegs estan encantats, eh? també, amb tot això. Però el cert és que caminar no només és tan bé cardiosaludable, sinó que és bo per la ment. Per què? Perquè tu passeges, parles, mires i et relaciones. Això és el Mediterrani. Què vol dir viure en cases adossades? Això no té sentit. Potser als Estats Units les va bé. És el seu problema. Al Mediterrani hem viscut a ciutats, des de fa 3.000 anys que vivim a ciutats. Ciutats amb mercats, ciutats on ens anem a relacionar. Per què ja no es vestim el diumenge al el matí com abans quan jo era nen? I es vestíem bé, i sortíem, i anàvem a missa, i després preníem el vermut, i aquelles patates fregides... No, ara només sapiguem córrer. Per què córrer la gent del nord? O més molt senzill, perquè fa molt de fred, no poden sortir a caminar, fa molt de fred, són ciutats amb uns climes indecents. En Hamburg, a Kiel, a Edimburg o a Rotterdam, a les 5 de la tarda, la ciutat es tanca, no queda ningú. Aquí què passa a la nostra Tarragona a les 5 de la tarda? Surtim tots, anem a buscar nens i durant 3 hores la ciutat és plena de vida. Què us dic amb això? Doncs que hi ha dues Europes, és veritat. Hi ha una Europa del nord, una Europa descendent d'aquells bàrbars de l'antiguitat, que és molt efectiva, que fa les coses molt bé tecnològicament, però hi ha una altra Europa, la nostra Europa del sur, més lenta pot ser, però aquí tenim la llum Tenim la vida sana, una dieta, una dieta saludable, i tenim l'humanisme, algo que estem oblidant. Què mengen aquests nostres joves que van a, a córrer tot el dia? Què mengen? Mengen carn de badella picada. Bé, és, un, és, és molt barat, és veritat, eh? la fiquen entre dos panets i s'ho mengen. No dic que no estigui malament, però aquesta no és terra de badella. Aquí no hi ha vaques, no tenim herba, que és fonamental. No, no, aquesta és una terra diferent, és una terra xuta, és una terra de cereals, és una terra d'oliveres, és una terra de vit, de vides, és una terra on pots trobar pollastres, conills, oques, ànecs... És això el que tindria que menjar. Aquí podem prendre un formatge de cabra magnífic, però no. Mengem bou. Els antics, els nostres antics, mai havien menjat els bous. Els bous són animals sagrats, serveixen per, per, per tirar de les arades. Bé, un pecat. I què veuen els nostres joves? Ai, Déu meu, què veuen els nostres joves? Que veig molts joves aquí, no baixeu el cap, no. Durant mil·lennis, nosaltres al Mediterrani hem pres el vi i la cervesa com un sistema de relació. Veuen senzillament l'alcohol per relacionar-nos, per desinhibir-nos i per estar amb els amics. Què feu vosaltres? També també estem els amics, 3.000. Què fem? Anem a un lloc on no hi ha ningú i fem el botellón. Què és això? Ja sabeu el que és això. Els nostres joves veuen com els bàrbars. Com els bàrbars, la gent del nord, molt equilibrada, molt tècnica, què fan quan veuen? Per què ho fan? Per què fa molt de fred? Tornem al mateix. Per què està tot oscur? I per què ven, tomen... Això el que vol dir és que alguna cosa estem fent malament, perquè les modes ara venen del nord. I què pensen els nostres joves? Com raonen? Mireu, els meus amics en Alemanya, a Stuttgart, l'any passat, em deien que hi ha una nova norma del govern alemà que vol erradicar, erradicar eliminar la eh, filosofia de l'ensenyament -se secundari, per guanyar hores per economia i per matemàtiques. Això, a Alemanya, a la pàtria de, de Kant, de Hegel, de Walter Benjamin, de Marx, voleu que sigui, que continuï, això no té cap sentit. Això és una estupidesa. Molt bé, fem-ho i ja veurem com són els negocis, com seran els negocis del futur o com seran les màquines que dissenyaran aquests nois magnífics tecnològicament. Serà algo semblant a les nostres màquines d'avui en dia? Que horror! Què vol dir tot això? Tot això vol dir que tenim que trobar una forma diferent de, eh, de viure l'antiguitat. Què ha passat? Ha passat una cosa molt greu, hem perdut la memòria. No hem sigut conscients, nosaltres, la gent que ja tenim més de 50 anys, jo estic a prop dels 60, de no sentir les veus dels fantasmes. Els fantasmes són aquestes veus que sentiu a la nit. Els grecs es deien eídola, ídols. Són les veus dels nostres morts, els nostres éssers estimats que ja no hi som amb nosaltres. Ells viuen a els camps elicis, a l'altra vida, però amb una obligació, els romans li deien memòria eterna. Per viure a l'altra vida, et tenen que recordar a la terra. I nosaltres els hem oblidat. Ja no pensem en les nostres tradicions. Memòria eterna. El preu que pagarem serà terrible. Per què? Perquè nosaltres aquí a Tarragona, està clar, vivim en una ciutat històrica, som ben conscients, però hem oblidat la nostra història. Hem oblidat que aquí, al Mediterrani, hem viscut durant milers d'anys d'una determinada forma, sense pràcticament variacions, amb el règim de les estacions, amb els productes de proximitat, això que ara està tan de moda com si fos un descobriment. Som una terra de fenicis, de grecs, de púnics, de romans. Tots ells, fa 2.000 o 3.000 o 2.000 anys, van crear els paisatges que ara encara podem veure. Encara podem veure. Potser en 20 anys aquests paisatges ja seran diferents i seran substituïts les nostres oliveres, les nostres vinyes, per què? Per granges de pollastres. Granges de pollastres fetes amb màquines que es beuen... I qui ens donarà aquestes màquines? Ells, els bàrbars del nord. Tenim que ser més eficients, produir més ràpidament. Ho hem oblidat tot. Hem oblidat que Europa, que la nostra Europa en realitat és el nom d'una princesa síria, que va ser raptada per Zeus, una princesa síria. Europa és una princesa síria, o va ser, una princesa síria. Hem oblidat que el nostre mar és un mar comú. Hem oblidat nosaltres, gent del Mediterrani, que la gent del nord d'Àfrica, que la gent d'Àsia, són els nostres germans que tenen les nostres mateixes tradicions, que això és el centre del món, que tenim molt més en comú amb la gent. El Mediterrani és Europa, Àfrica i Àsia en conjunció. Això és una unitat. Tenim molt més en comú amb Àfrica i amb Síria que no amb els nostres conciutadans del nord d'Europa. Això no les fa ser ni millors ni pitjors, són diferents a nosaltres. Hem perdut la memòria. Perdre la memòria és espantós, perquè també l'han perdut en el recorregut curt. Eh, tots, d'alguna forma, de nens es ensenyaven les, les èpoques, eh? l'època mitjabal, després el descobriment d'Amèrica, venia l'època moderna, i el pas de la moderna a la contemporània era la Revolució Francesa, recordeu? Eh? Aquelles tres paraules màgiques, eh? tots les sabem de memòria, aquestes sí, aquesta sí que ho recordem, eh? Liberté, égalité, fraternité. Eh? Quines paraules. Llibertat, som europeus, per suposat, llibertat. Igu igualtat, home, som europeus, per suposat que defensem la igualtat. I la fraternitat. Ja no està tan de moda, M'equivoco, sí que està de moda. Alguns d'aquestes joves que corren i que fan botellón són també uns joves que estan treballant en les ONGs i estan suprint el que els nostres governs no fan. Han anat o estan anant a rebre aquest èxode infernal terrible, eh, la imatge que acabem de veure, d'aquesta gent meravellosa de l'Àfrica, d'Orient Mitjà, que intenten buscar una vida millor. I hem tancat fronteres perquè econòmicament sembla que no poden entrar. Ha tingut que vindre el Sant Pare. Un Sant Pare, recordeu, quan el van elegir, va dir «Són el Santo Padre, e arribo de la fina del mundo», eh, amb aquest accent italià argentí tan meravellós. Un papa que ha vingut de la fi del món. I és ell, lo recordo un dia, visitant la illa de Lampedusa, aquesta illa terrible, en què es va mirar a tots des de la televisió i ens va dir «vergonya», és curiós, eh? Hi ha paraules que, que es pronuncien igual o que s'entenen igual. Jo deia, el papa parla català, no. Vergonya es diu igual en italià i en català. Què vol dir això? Doncs que ens estem oblidant. Aquestes paraules importants de que tots teníem que encara recordar no funcionen de forma separada. Llibertat, igualtat i fraternitat és una unitat. Si ens oblidem de la fraternitat, ni som lliures ni som iguals. Que no ens donem compte que és un pac que tot funciona junt. No ho sé, no ho sé si ho donem compte. Per això, jo cada any demano als meus alumnes, després de fer aquestes reflexions que ara us he fet, i per això també us demano ara a tots vosaltres, sortiu, respireu l'aire en un dia com avui, sentiu aquesta llum, eh, la llum d'Apollo, que és la nostra llum, aquest és el nostre món, l'ha sigut sempre no oblidem els que ja no hi són, respectem la seva memòria. I, si us plau, està bé, tots serem cardiosaludables, però tornem-hi, si us plau, a pensar. Que no ens adonem, que si amb els ulls només mirem, no fem res. Per veure, necessitem el servei, és el servei el que ens fa construir els elements, el que ens ajuda a donar forma als imatges, que el permit identificar, és el servei, el que ens fa lluitar i transformar. i sobretot el cor és aquest cor. Aquest cor fort, aquest cor fort i tendre la vegada que tenen els joves. Si us plau, us lo demano. deixeu de córrer i torneu a caminar, a caminar plegats aquí, a l'Europa del Sur, a la Terra de la Llum. Gràcies.